El curs d'iniciació a la narrativa és un curs breu però molt intens. En aquest curs el que fem és apropar-nos a les tècniques més essencials que necessitem per a narrar. Els narradors expliquem històries, aleshores aquest curs el que fem és allò que ens sembla que potser pot ser molt senzill, però comencem per intentar construir una història. Si no tenim història, difícilment la podrem explicar. Per tant, comencem construint aquesta història partint d'un fet casual o de qualsevol desencadenant que en aquell moment puguem plantejar i a partir d'aquí l'anem fent créixer. Anem fent créixer en quant a personatges. Quins personatges intervenen en els llocs on es mouen aquests personatges, és a dir, busquem els espais de l'acció. Busquem allò que passa, què volem que els hi passi en aquests personatges, cap a on els volem portar. Després veurem qui ha d'explicar aquesta història i per tant buscarem el narrador més indicat per a aquesta història. Mirarem, ja que tenim la història, com l'estructurem per començar-la a narrar, per començar-la a explicar. Aquesta història passarà a ser un relat narratiu, per tant ja tindrem una forma literària. Les classes són eminentment pràctiques. Hi ha una miqueta, hi ha un plantejament, hi ha una exposició de conceptes d'aquestes tècniques, com pot ser aquests que hem dit, el narrador, la creació de personatges, la descripció dels espais, com movem el temps, perquè és importantíssim com movem el temps. Els narradors expliquem històries, narrar significa escriure el pas del temps i per tant necessitem també aquest domini del temps narratiu. El gruix del curs és la proposta que el professorat fa sobre un determinat tema, per exemple la descripció o una escena en la que apareguin els dos personatges i aleshores s'escriu a casa, es porta al curs, es llegeix, es comparteix, busquem si realment s'ha complert aquesta tècnica o no, tot des d'una manera molt vivencial, perquè del que es tracta és de viure aquestes històries i de buscar sempre quin missatge volem transmetre amb aquesta història, perquè la història no va sola. Així doncs, si t'agrada escriure, si hi ha aquell punt de voldria saber més, no sé acabar les històries, em complico l'existència, se'm fonen a les mans, doncs vine, parlem-ne, compartim i ja veuràs com trobaràs el teu espai per crear, per seguir creant, sempre aprenent també a llegir d'una altra manera. Llegim, escrivim, són vasos comunicants que necessitem si volem començar, iniciar aquesta obra narrativa.